Continuem? Sí, lectura i aprovació en el seu cas de les actes de les sessions de 23 de juliol del 2015, que va ser ordinària, i la del 17 d'agost de 2015, extraordinària. Jo tenia dues matisacions. El que passa que no sé exactament, crec que és, a veure, en juliol, o sigui, no m'he pres tota l'acta, m'he pres on intervenc. En el plenari de juliol, en la pàgina 32, en el punt 17.12, apartat 12, en la meva resposta al regidor Joan Arques, de Compromís, diu, el regidor delegat d'Esports, Cristian Sirvent Carbonell, li contesta que a poc es faran actuacions en aquelles instal·lacions. Jo crec recordar que vaig dir que estàvem fent actuacions i que continuaríem fent, o així. I també crec recordar haver dit, perquè anava referit al tema de la instal·lació d'una pèrgola a la piscina xicoteta del poliesportiu, i crec que també vaig insistir en que s'havien col·locat tres parasols aquest mateix estiu. Per tant, estaven donant més ombra, diguem. Això és una. L'altra és del mes d'agost, també en el punt 17, a veure si va ser el mateix. No, jo crec que no. Crec que és la del mes d'agost. Punt 17, pàgina 30. És impossible que sigui el mateix perquè són pàgines diferents. En valencià. La pàgina 30 és la de juliol. Ah, pues serà la inversa. Serà la inversa, vale. És el punt d'essa per fer preguntes, és que coincideix que és el mateix punt, d'essa també. En este cas és d'essa punt 3, o apartat 3. ¿Vale? I en resposta a Joan Carles del Partit Popular, ¿vale? No queda, o sea, així diu, contesta que la seva destinació final serà on l'actual pista central de futbol, respecte a les pistes de pàdel. Això està mal, jo realment vaig dir que serà damunt de la pista central de futbol. Més amunt, en el bancar que n'hi ha damunt, diguem. O més amunt de la pista central de futbol. O així, va dir. Que no és exactament damunt de la pista de futbol. Damunt de la pista central de? De futbol o futbito, no sé. Futbol sala. Més amunt o damunt, seria. No, doncs pues s'añadirà, no influïs en la votació. No, és simplement una aclaració, perquè realment no sé. Algú té alguna observació més que fer? Espera, una cosa més, sí, així de baix. En el mateix punt després diu, però no es va fer de moment obra, o sea, sembla ser que no va fer-se de moment obra, però jo indicaria allí, en aquest lloc, perquè quede més clar. Ja està, ara sí, perdó. Llavors passem a votació de les actes. Vots a favor? En contra? Res, aprovades per unanimitat.